Vale. Uh, hòstia. Vale. Home, doncs, una mica m'imagino que quan comences bueno, a treballar o a crear o en aquest camp, parlem de, així com més creatiu, doncs a poc, a mesures que estudies, doncs vas a buscar el teu lloc. I sempre jo he estat molt vinculat al que és la creació, des de sempre. Ja des de que vaig començar a estudiar, no vaig ser molt bon alumne, no vaig entrar a l'institut, després estudiava segons a quins llocs i continuava, però sempre anava com més amb un terreny com més al marge, i de seguida doncs participava ja des del teatre amateur, després vaig continuar amb algun espectacle de carrer quan tenia 18 anys, i també sentia que el que era el treball de text tampoc m'acabava de sentir molt còmode. Bueno, és una mica com explicar que d'anar provant, després vaig poder treballar i aprendre amb la Marta Galán, que vam crear una companyia, la Vuelta, que és una companyia que va tenir una mica d'història aquí, 5 anys. Ella va ser com qui va portar la iniciativa, i és un lloc, crec, on a mi m'agrada dir que jo vaig aprendre, no? Perquè ens deixava com una mica un espai de laboratori, no teníem un objectiu clar de fer una proposta escènica, però sí que a cap de 2 anys vam fer una primera proposta, i allà des de que tocàvem la improvisació fèiem una mica cadascú allò que volia provar, també dirigits una mica per ella, però sense un text ni res, una forma prèvia. I allà vaig començar com a investigar amb objectes, però més aviat amb joguines, com una mica a l'inici de la companyia. I quan ja vam portar un temps i ens vam decidir seguir cadascú en solitari, tenia ganes de continuar provant. I va ser quan vaig fer una primera proposta i em va revelar que és una que jo feia temps que veia també, que era com un llenguatge en el qual jo em sentia còmode, perquè realment el que és el text o la paraula em costava molt, també molts problemes més personals de dicció i també per com soc jo a la vida, que tampoc no soc una persona que et xerri gaire. I bueno, però a nivell personal, sobretot és jo em sento bastant com identificat amb... Hi ha companyies que treballen molt en el que és el treball creatiu, de compartir. A mi m'agrada molt justament això mateix, però pel que m'ha portat la vida, treballo, o no sé, també pel que veig, treballo com molt en solitari també, no? Molt el que seria com una persona que escriu, i la veritat és que escric, i després treballo en escena, i els temes estan molt vinculats també amb el que tenen a veure amb mi, no? I al principi em creava una mica de conflicte, però al final dic, bueno, com algun escriptor que escriu, jo també escric als meus espectacles i acaba sent una mica aquest codi, no? No sé. La companyia que està en la Marta Galán, quina era la companyia i en quins anys van ser això? La Vuelta es deia, està molt bé perquè ara la Núria Lluanci, érem la Núria Lluanci, que treballem amb el Rodrigo García, la Marta Galán, la Mireia Serra, que passa que està a Dinamarca. Érem com una mica els que vam estar més presents, després hi havia l'Òscar, el Joan, i va ser del 98 al 2002 o el 2003, i vam estar al Conserves 2 anys, vam estrenar el Festival de Sitges els 2 últims anys, les propostes. Vam fer una proposta també que hi havia la Chiqui Berraondo i el Ferran Carvajal. Vam fer un espectacle que es deia Caos, que va ser una mica el que ens va donar més, ens va obrir més portes, però va ser ja quan estàvem acabant. I com arribes a Playground? Quin any comença? Es va dissoldre la companyia el 2002, va ser un any així com... no? Després de tant de temps i les coses començaven a sortir bé, l'últim espectacle l'havíem assajat durant un any, el vam fer 2 funcions i vam acabar... Havien sortit fins i tot alguns bolos, però ja estàvem molt cansats. És que era com un esgotament de treballar en condicions precàries, no va funcionar l'estrena i a més ens van com... estàvem molt fràgils, i també a nivell personal crec que era un moment també de dissolució. I just després vaig anar a França 1 mes i mig a estudiar, després em van donar una beca Cartú, que era justament sobre el projecte, perquè no hi havia ajudes abans, realment no hi havia res de creació. Només hi havia aquesta beca que et donaven 6.000 euros
i era una ajuda com per fer, i li donaven a 10 o 15 persones només. Bueno, no sé, era com, tampoc sabies molt bé com moure't i va ser d'un any a l'altre, doncs una mica com decidint, jo tenia bastant de material perquè si el que fèiem una cosa era com constantment estàvem investigant, no? I la proposta del Cap als Núvols que gira entorn de les joguines i jo tenia ja com bastant de material, o sigui, una idea, i va ser una mica l'oportunitat de dir, doncs ho vaig aprovar. També era un any molt dur, va ser un any de què faig, no? Perquè havíem invertit molt de temps, un treball que vulguis o no crees una dependència de, no sé, però va ser també molt bo, no? Perquè justament crec que era el moment i les ganes també de buscar un llenguatge com més... Perquè al final el que va passar amb la Vuelta va ser això, que cadascú cada vegada més tenia com més presència en una direcció o una altra. Jo no volia dir els textos, l'altre volia ballar, l'altre volia que els seus textos fossin aquells. Era una mica com a la trobada, cadascú agafava com més força, no? La seva proposta o la seva manera de vincular-se, i és la meva opinió, que a veure si això després... Però bueno, jo crec que n'hem parlat i justament, no sé, amb el temps jo crec que amb com hem seguit tots les nostres carreres o no sé, com la nostra feina, com una mica intueixes d'on venim. I això és molt maco, i m'agrada molt que també s'acabés com que nosaltres hem decidit dir, està aquí. I és molt orgànic, 5 anys, i la Mireia treballa al cos, la Marta ha continuat amb les seves propostes molt vinculades amb la creació de l'escriptura, no? I el seu llenguatge més polític, social. La Núria està feta una actriu que t'hi cagues amb el Rodrigo i amb les seves històries també de vídeo. No sé, que crec que això va ser com un detonant per tots. Parlem de Playground. 3 moments clau en la teua trajectòria en Playground. Bueno, l'inici al primer espectacle, el Cap als Núvols, perquè clar, jo era com el vaig voler provar i és el que... Bueno, per mi va ser trobar un equip, uns amics que em van donar un cop de mà durant 4 o 5 anys a l'inici de la companyia, i justament encara continuen, perquè vaig treballar amb l'Eric, que ha continuat treballant amb mi, que és un director francès, actor, intèrpret, que col·labora des del seu inici, però no ens coneixíem, i vaig fer un curs a França i ell hi era, i li vaig dir, hòstia, és que si em pots donar un cop de mà amb les manipulacions, però com que als inicis vaig conèixer un noi que feia vídeo, un noi que tocava, però no ens coneixíem gaire, vam començar a treballar junts, va funcionar, i a més vam funcionar en el sentit que ens vam entendre, i en el segon, en el tercer, érem fins i tot el mateix equip artístic, i jo estava bastant seguint una mica la línia de la Vuelta en el sentit de no, això és com una companyia, això s'ha de cuidar, i sempre intento que es cuidi, però ara me n'adono que també és un treball com de col·laboració, que la gent ve i va, i jo també no tinc molt de sentit en pensar que això no ho és. És un espai de trobada, no? I estic jo, la veritat és aquesta, no? I aquest és un moment per mi clau, el moment en què et trobes amb gent, no? I també aprens a treballar amb gent nova, perquè clar, jo estava molt ficat sempre amb el mateix tipus de perfil, no? I no sé. I un altre potser seria quan... No sé, clar, jo ho veig molt vinculat amb els espectacles, perquè han estat períodes de... Bueno, però després, al cap d'uns anys, quan em vaig decidir, quan començava a anar bé la companyia, vaig deixar la feina que feia a una llibreria, vaig agafar un espai al Poble Espanyol i em vaig posar a treballar una mica més a consciència en el temps. Vull dir, sempre intentava dedicar-li el temps, però el fet de tenir un espai físic i tot va com fer créixer també bueno, no sé, sentir-se una mica com una aposta, no? I és com vam fer el Rei de la Soledat i estava al Poble Espanyol, vam estar 3 anys i van ser un període molt bonic, perquè realment va ser quan vaig treballar més en equip, jo crec. El fet de... era un període de molta feina, també va ser com...
les produccions anteriors es movien molt bé, vaig començar a treballar amb la Marta Oliveres, que va ser un detonant també molt fort, perquè ens vam entendre. Quin any? 2006, em sembla. O sigui, la beca va ser el 2003, el Cap als núvols es va estrenar el 2004, els 2 primers anys van ser com... El vaig fer a l'Almacén, a l'Ara Tangent, bueno, com movent-lo, que estic molt content, però costava. I la Marta, al cap d'un any i mig, em sembla que em va dir vaig a provar a veure, enviaria alguns festivals, i ja va sortir el BEO, dels primers festivals. El Panorama ja havia anat amb l'Atena, però el BEO va sortir com 2 o 3, Escena Abierta, que donaven una oportunitat i que de cop i volta eren en unes condicions una mica més bones i amb el Rei de la Soledat vaig aconseguir un premi d'escriptura, que és el Premi de Lleida, que em sembla que ara ja no existeix, que era, tu escrivies un projecte i llavors presentaves un espectacle anterior i hi havia com 5 o 6 espectacles que si els triaven, hi havia un jurat i això et donaven una ajuda de 12.000 euros per poder produir el projecte que havies escrit, que era el Rei de la Soledat. I entre una cosa i l'altra vaig poder llogar un estudi. I per mi és aquest moment en el qual si tens un espai físic, i sobretot jo el necessitava perquè començava a tenir alguns trastos i estava de resident a Tangent, però munta, desmunta, hi havia com una sensació una mica com, hòstia, que ens va passar abans amb la Vuelta, no? De sense un espai era molt difícil treballar. I era una mica esgotador, encara que compartissis que estava molt bé, però en aquell moment la inversió estava molt posada o en la posada en escena amb trastos o també tenia ganes com una mica de poder, no sé, provar-ho, no? Almenys encara que fos un període de temps concret. I una mica per mi el tercer pas important, que té molt a veure també amb mi, és quan vaig decidir anar cap a viure a Celrà, perquè una mica el poble espanyol és un poble fals de paper maixer, no? Aquí a Barcelona, però segur que jo buscava una mica com desarrelar-me o buscar un espai tranquil en el qual... Jo soc de Barcelona, però no sé, sentia com que tenia ganes també de... Però volia continuar vivint aquí. I a Celrà, justament també per la Maria i el Pep, vaig fer un taller a Celrà i estava en aquell moment amb el Dani i teníem ganes de... El Dani el coneixes? Dani Benito. Bueno, és igual, jo ho explico tot. I llavors buscàvem per Celrà i vam trobar la casa i de cop i volta ara em sembla una barbaritat el que pagàvem, però clar, aquí pagava 600 euros de lloguer, 300 euros d'una habitació, de compartir. Clar, de cop i volta vaig passar a pagar 600 euros de lloguer, no? Que ja em sembla car, però era més econòmic i a més ho tenia tot en el mateix lloc i era Celrà i teníem ganes de viure en un poble i poder treballar i tranquils i aquí jo m'he sentit superbé, o sigui, em va canviar la vida treballar fora. I de fet, ara que he deixat la casa, la meva idea és continuar a Girona perquè tinc ganes de fer vida de barri, estic sol i no tinc tanta pasta tampoc. Estic en un moment també de crisi en el sentit sobre un espai físic, no el tinc ara mateix i no sé si el vull tenir perquè les circumstàncies són complicades, no? I també porto 10 anys gairebé, 8 anys, en el qual vaig veient també com treballo, tenia molta necessitat d'un espai, ja el vaig tenir i ara vaig veient que també treballem molt en residències i potser també m'interessa tenir un format ara per ara com una mica més, no sé, més maneable, sense... Lògicament, gràcies a que puc deixar les coses ara mateix, les tinc a Antigua Barbuda, al local del Jordà, al Mataró, i a casa d'un altre amic. Però crec que també els 3 moments claus han tingut molt a veure, crec, amb decisions de moure's, de canviar. I que també ha anat molt vinculat a la feina, perquè clar, a Girona de cop i volta es va crear també una altra dinàmica. I per exemple aquests 3 anys que he estat amb l'animal a l'esquena ha estat una relació molt bonica. També hi vaig anar cap allà també perquè hi havia... ells tampoc ho saben, però
ho saben o ho poden com intuir, però el mapa que vam anar un any de residència o també anàvem a fer residències que jo els demanava perquè necessitava espai amb el Tomàs i la Sofia. Vulguis o no, dius, ostres, hi ha la possibilitat també de treballar fora i treballar molt millor i crear vincles amb la gent, que era el que jo tenia ganes també una mica de poder sortir de la voràgine, no? I que a mi personalment, com que no sóc una persona que hagi sortit molt de festa o sí que surto però d'una altra manera, no em va costar gens adaptar-me, al contrari. I aquests anys a Celrà, bueno, que deia, no? Amb l'Animal i amb la Maria i el Pep, justament, ha estat una passada. Bueno, clar, és que és... Hòstia, és que està molt mal repartit tot. O sigui, clar, ajudes són necessàries com per poder dur a terme la feina. I a més amb... Bueno, tampoc no sóc un especialista, parlo des de la meva mirada, no? Clar, infraestructures tan petites com les que més o menys puc intuir també, no? O com la meva, en el sentit que t'estàs constantment reinventant, perquè això que t'explicava ara té molt a veure també amb el pressupost que comptes amb l'any o les teves possibilitats reals, però jo crec que, clar, necessites un suport que no... Jo, per exemple, no l'he tingut mai constant, jo no he tingut ni triennals ni històries de... Jo sempre he treballat molt el dia a dia segons el projecte, i també intentant com escoltar i dir, bueno, necessito o no necessito aquests diners. Quan ho vaig fer un any que vaig aconseguir com per mi un pressupost que va ser com bastant d'activitats, que és un pressupost ja de 50.000 euros, em sembla que eren, em va... No ho vaig tornar a demanar, ni ho vaig tenir accés una altra vegada. Perquè personalment no, a nivell de gestió ja implica molta feina que tampoc, jo no sé si... Bueno, a nivell personal jo no crec... Em va anar bé en aquell moment perquè tenia molta feina d'activitat d'exhibició, de producció, però bueno, el que vinc a dir és que jo crec que són necessàries sempre i quan siguis conscient de com tot el que implica i si realment que es reparteixi i que es faci un bon ús, però que és imprescindible perquè és que si no, no hi ha maneres de... Estem parlant de quantitats tan minces comparat amb el que pot costar una producció de 15 dies o d'un mes i mig en un teatre. Jo crec que, a canvi, una feina de creació que no és ni d'un any ni de dos, sinó que estem parlant d'una feina constant i que potser necessites ben bé, o sigui, crear un espai de treball i de, no sé, de pensament, això necessita un recolzament, i no només a l'equip artístic o de gestió, sinó tot al voltant, el que implica la formació, bueno, una mica el que va començar a sorgir també amb el Conca, no? D'ajudes a la recerca, que tampoc no són exagerades, però que et donen una mica de temps, que és el que sempre necessitem, no? Temps per poder dedicar al que tu vols fer i que la majoria ens el repartim justament amb aquest tema artístic i gestió, no? I després el que és la producció, perquè clar, és que a més a nivell de producció és que tornem a estar el mateix, és molt precari, tens una coproducció amb un festival que el que et dona és una oportunitat de presentar el teu treball, potser una residència i 6.000 euros, però amb això no tens ni per començar a fer... Tens per començar però no tens... Llavors és com una mica... buscar estratègies justament per poder almenys treballar durant 3 mesos amb... Jo intento... Per això són propostes totes tan petites, no? Les que... Bueno, tan petites. Jo crec que també és una manera de veure la creació, però intentar mantenir uns principis de... un rigor professional, que els assajos es puguin pagar o la feina de cadascú no sigui tan simbòlic, perquè si no sempre acaba sent tot així, no? No sé. Per què optares per... Quan parlaves de la Marta Oliveres, parles del Vivero? Sí, bueno, jo he tingut un altre vincle amb la Marta, perquè la Marta té com MOM, el Vivero, i una mica depèn de cadascú, de cada artista, de com treballa. Jo quan vam decidir començar a provar, ella tenia molt clara la línia del Vivero i estava just apostant-hi.
portava un parell d'anys o 3. Jo no vaig entrar en aquella línia, jo era més... El vivero, això no sé si t'ho ha explicat ella, com funciona, no sé. Però bueno, és un agente, no, ella no sé, això m'equivocaria. La Marta era la distribució, en el sentit de que ella, bueno, presentava la feina de la companyia i si funcionava, doncs, anava al festival i ella portava un tant per cent com a mànager, però bueno, confiant en la teva feina, clar, de cop i volta vam començar a treballar així i va ser fonamental, però jo vaig començar a tenir una estructura d'empresa, en el sentit, vaig començar amb una associació cultural que em va portar molts maldecaps, perquè clar, quan comences a tenir subvencions has de començar a justificar i llavors tampoc tenia prou beneficis com per ser autònom, fins al moment que jo vaig decidir agafar el local, que va ser, bueno, va, em poso d'autònom, com ja una mica la idea de em provo un any, tinc aquest coixí dels 12.000 euros, cobreixo els mesos de lloguer i els primers 4 o 5 mesos amb els autònoms i en relació amb la Marta doncs era això, doncs anàvem fent. Però ho dic perquè el vivero crec que també era diferent, que anaven amb contractes, potser no necessitaven justament córrer aquest risc o depenia molt de cada artista. Llavors, aquí ja no sé com funcionava. No, que pensava que havies entrat per al vivero, però no entraves directament al món i era una distribució... Sí, perquè bueno, que és bastant similar, al final la Marta... No, perquè jo justament estava començant, sí. Aleshores era la distribució, això vol dir que tota la part d'administració teua te la tenies que solucionar tu? Sí, sí. I com ho fes? Tenies alguna persona o ho fes tot tu? Jo, Déu-n'hi-do, jo i després en períodes de producció he anat agafant. Sempre han estat noies, dic una noia perquè sempre ha estat 3 mesos, 2 mesos, 6 mesos vaig poder, en aquest any que tenia el projecte d'activitats, mitja jornada, però ho he anat fent jo, la veritat és que sí. I com per a tu era un mal de cap? Sí, Déu-n'hi-do. El rei de la soledat una mica per mi parla d'això, d'aquesta feina constant de crear i no sé què i estar produint i... És quan em vaig tenir una mica una esquizofrènia, vaig dir no sé si vull anar per aquí, no sé si justament era on jo volia anar, m'està portant, no? Però clar, també era com, bueno, si vull viure d'això he d'aprendre l'ofici, no? I que també després vas veient que no és tant... El que passa que a l'inici se't fa una muntanya. Però bueno, era saber presentar plans als projectes, lògicament començar a aprendre a projectar, o sigui, de realment quins són els recursos que necessites i equivocar-te. Jo d'autònom ara mateix porto només 2 anys i mig, o sigui, abans era autònom 6 mesos, ho deixava, compaginava amb l'associació cultural, l'associació ja la vaig liquidar afortunadament fa uns anys perquè era caòtic també, no? Com ja no era... I llavors, és que ja no me'n recordo molt bé, però també demanant assessorament, doncs amb la Marta, doncs, ostres, a projecte, després, bueno, el típic amb molts amics que també presenten el projecte, i si presentes... Jo només he treballat amb la Generalitat. A la Barcelona, quan estava aquí, sempre m'ho van denegar, és molt difícil que et donin cap ajuda. I després, amb el que és l'INAEM, aquest és el primer any que em van donar una ajuda per aquest projecte a Llatinoamèrica, però una mica des de l'error, d'anar provant i d'anar veient com funciona. Sempre amb la producció, necessites diners per produir, doncs demanes per fer una producció, després vaig fer un projecte de recerca, una mica també veient les línies d'ajut i el que tu estàs fent. D'on parts per a començar un projecte? Hòstia... Depèn del moment en què estigui. Al principi
té molt a veure amb això. És a dir, d'una necessitat de comprendre una mica la inquietud en què estàs en aquell moment. I també a nivell de recerca, o sigui, començo realment molt a poc. També a partir de l'escriptura molt intuïtiu, a partir de materials que puc anar treballant amb els anys i que ho deixo a un costat, i a poc es van revelant segons vaig trobant. Com que treballo amb objectes, és molt casual també, en el sentit de una mica com va començar amb les joguines, on tenia i anava creant una història que era molt anecdòtica però que parlava per mi sobre la meva experiència en la vida. Doncs allò va ser com una mica aprendre a crear, no? I a treballar amb allò. Després, és que t'ho puc explicar una mica pensant en el que he fet, que també ha estat... Quan vaig començar justament amb aquesta rutina de feina, vaig crear El rei de la soledat i era una sensació personal meva de dir, hòstia, estic creant aquí un mi imperio de la soledad, una gran angoixa en el qual no trobava un equilibri, ho trobava com molt descompensat. Llavors és això una mica, a partir del joc, com un nen que comença a jugar i es manifesta altres coses a partir d'allò que va fent. Jo vaig començar a treballar així i a mi em funcionava, en el sentit que trobava que amb imatges o amb manipulacions, que clar, jo no vinc del món de la manipulació tampoc, o del testelles, era com... Anava com creant uns codis que a mi em semblaven com justament vehiculaven allò que en el paper a mi em servia, no? Bueno, com que no deixen de ser coreografies o treballs de moviment i de manipulació, que és una mica en la que estic més ara. En canvi, l'últim espectacle que vaig fer va ser quan en el Pirineu aragonès el Dani va fer una casa rural i vam trobar tot d'objectes enterrats que va ser com, hòstia, m'agradaria fer alguna cosa amb tot això, perquè era per nosaltres important, el treball allà, era com molt revelador tota la descoberta d'aquests pobles abandonats, estructures que eren només l'esquelet, com que m'abocaven en un univers que de per si era tan potent que ja em van començar com a venir moltes imatges i justament va ser com l'excusa per començar a treballar. Ara, en canvi, estic en un moment de transició en el que estic treballant més molt a nivell de propostes de tallers, d'intercanvis, plantejant una mica què és l'espai manipulatiu i estic fent un treball més d'anàlisi i llavors el que estic començant a treballar és un espai de dissecció. I una mica és això, no? Un treball intuïtiu de quina manera fisicalitzar en aquell moment en com estàs i com ho dus a terme, no? Què arriba primer? Què creus? A partir de la forma o del contingut? Hòstia, doncs és un treball, crec que bastant en paral·lel. Sí. Perquè... l'inici? Sí, perquè també moltes vegades no sé molt bé per què estic treballant segons com. I hi ha com un treball molt... com una mica el que m'està passant ara. Estic fent un intent d'un assaig o a nivell personal, el fet d'haver treballat molt ara amb tallers, perquè realment he passat tot l'any i qualsevol moment que jo puc, si vaig a un festival ofereixo com l'oportunitat d'un intercanvi, però justament perquè són els espais en els que jo estic aprenent més i també jo des d'un principi ho plantejo d'aquesta manera, no? I per mi és no sé si seria el contingut, però una mica un espai d'oportunitat per justament treballar la forma també, o sigui, perquè treballes el que fas i de quina manera, que és el que tu vols treballar, però després el que seria la forma, o no sé què és la forma, però quan és una aposta més de... O sigui, la continuïtat que dona la feina, de tot allò que vas descobrint que és el teu mitjà d'expressió,
moltes vegades no arriba treballant. I llavors, bueno, no sé, és com un treball en paral·lel. No sé si m'explico, Sí, perfectament. Pots identificar fases en els teus processos de creació? Sí, això ho explico bastant quan un treball molt en solitari al principi, com aquest any he estat treballant molt, si vull fer una producció l'any que ve, que no ho sé molt clar, però molt de realment de llegir i d'escriure molt en solitari. A més és que és algú que s'ha anat repetint i al principi no ho tenia molt clar, però després he anat veient que realment hi ha un espai de temps com bastant gran entre un inici, passen com 2 o 3 anys, i jo crec que és molt comú en tots, però bueno, a nivell personal jo ho visc així, molt en solitari, després amb gent molt propera com és amb l'Eric, que treballo, o amb amics, em parlo molt de segons quins temes i comencem a crear un espai de discussió i després de prova. És a dir, a mi hi associo després el que serien els tipus de materials que voldria treballar, que ho agrupo com per famílies, i allò també dispara doncs, no només... Però bueno, els objectes per mi és un moment clau, en el moment en què començo a recollir, és un moment en què es materialitza, perquè si no estàs molt en el concepte, no? I quan comences a materialitzar-ho i llavors comences a provar físicament, ja comença una altra etapa, no? I és una etapa de recerca en el que provo amb els materials, tampoc molt de temps o tampoc, però físicament com que es van definint i a més molt segons l'atzar el que trobo, perquè és en mercats de segona mà, o ara estic treballant més en el món de la costura, per justament aquest espai de dissecció m'interessava, no sé, m'abocava justament treballar amb el desfer, desfilar, no? I llavors vaig aconseguir per una amiga, perquè jo vaig dient, bueno, busco, ara estic justament amb això, i una amiga em va dir que una família s'havia mort dels avis que treballaven la tela, i vaig anar a casa d'uns senyors que no coneixia de res, i els vaig comprar una taula de patronatge, vaig aconseguir uns maniquís antics de la casa Ballester, que ja no els utilitza, però ja ha recuperat, una senyora que ha recuperat l'ofici d'aquesta casa, i justament uns maniquís de fa 60 anys que estan... Però justament és el que jo volia, no? Una mica com material diferent per poder començar a treballar. I hi ha com aquesta segona fase que jo vaig provant materials i en descart torno... Tampoc és que em passi tot el dia tancat al taller, a més ara aquest any com que tampoc n'he tingut, he anat amb una maleta i amb 4 coses, però molt treballant el llenguatge que defineix aquell període, perquè cada proposta com canvia molt segons el... I aquesta, per exemple, és molt més un treball de la forma, de la manipulació. Llavors aquí, per després passar a la tercera fase, que seria, bueno, tinc les idees clares més o menys, em poso a produir-ho, i aquí és quan comença més una fase més de... que jo intento que estigui ben... la intento disfrutar, perquè hi ha espectacles que han estat com més... si comences a posar-te dates i has de començar a buscar recursos, si no tens ben plantejat, se't pot. I llavors jo normalment dedico un any, una mica com el que deies amb Los Corderos, bueno, amb un any en vistes doncs vas intentant buscar un equip molt petit, però que pugui anar com venint i des del principi i així crear també un diàleg que estigui sempre... I llavors comença la producció, que és més o menys és un curs anual fins que arriba a la data d'estrena, que després d'alguna manera també continua per part meva, però normalment s'acaba, perquè s'acaben els recursos i llavors ja està. Reconeixes hàbits en la teva manera de treballar? Hàbits? Jo intento deixar bastant espai creatiu a tothom amb qui he treballat. Això. Després, clar, les meves limitacions són el meu llenguatge, en el sentit que després veient-ho i parlant
amb la gent amb qui treballo em diuen no, a mi m'agrada molt, m'agrada, no? Em sento bé, però veig que he treballat també amb la línia de Playground, no? És com hem trobat però m'agrada en un inici com poder que les persones puguin com també indagar en aquello que les venen gana. I justament jo crec que en això, si un hàbit que jo tinc és que jo escolto bastant, intento escoltar les propostes de la gent, no tant les propostes sinó les maneres de treballar, perquè sí, també jo he escollit treballar amb aquella persona perquè m'agrada i normalment som 2 o 3, és un equip tan reduït que el que fa potent jo crec la feina és que aquella persona sigui un nombre i un apellido, no? O sigui, que sigui aquesta persona per el que li motiva a moure's. I això per mi realment és molt important quan treballo amb algú que hi hagi una implicació real. Per això em costa molt treballar amb una persona que s'impliqui 15 dies, perquè jo no conec una persona fàcilment. Sí, a mi... Clar, jo em vaig formar amb el que deia, no? Una mica, llavors, clar, vas agafant referències. Jo en manipulació, per exemple, que jo vaig estar amb el Felip Gentí un mes a França estudiant, ara no m'identifico gens amb el que fa, però en un inici sí. Clar, per mi és un referent a nivell d'investigació amb els materials. Després el que és el com no m'interessa gens, no? Després tinc referents que fem, jo crec, treballs molt... O sigui, que segurament que no crec que els interessi la meva feina, però que per mi és el teatre que jo veig, que és el que a mi m'interessa. Però perquè suposo que és el treball de creació, o sigui, quan jo veig que una persona fa allò que li agrada, a mi m'agrada, per mi és un referent allò. Amb noms i cognoms podia dir de coses que jo allò que tinc curiositat per veure, però... Hòstia, en tinc, però és que també... Bueno, per exemple, fa molts anys, O sigui, clar, he anat canviant una mica amb el temps, però vaig anar... Referents i també com se't desmunten els referents. Per exemple, el Robert Lepage, que és com la figura, no? Vaig anar al Quebec, vaig estar un mes també de residència veient com treballava i va ser com... Se'm van caure tots els... Lògicament una estructura tan gran com la seva i era una feina espectacular, però era molt més cinematogràfic, no? Em sentia molt allunyat allò i vaig adonar-me que jo m'equivocava. Però que m'agrada molt justament també la posta escènica, que és molt plàstica i que també van adonar amb el rei utilitzava recursos com els que havia vist, no? De molt cinematogràfic i el treball de l'espai, justament tenia molt a veure amb amb tot allò que m'havia empapat jo. Mentre que jo crec que vaig treballant cada vegada més en el que és amb el moviment. I aquí a mi m'agrada identificar-me amb propostes que veig més de creació a partir de la dansa. Jo no soc ballarí, però és el que més em ve de gust treballar, el moviment. I que de fet, no sé, he fet algun taller amb la Sofia, i que són terrenys realment d'exploració, que és el que més m'interessa, no? I també treballar amb materials, els Cabos Sant Roque m'agrada moltíssim el que fan, però no tenim res a veure, no? Però tenim a veure, o el treball amb el Homi, és, no sé, quan una mica materialitzes també amb materials, doncs, un imaginari, no? Que això m'agrada molt. També m'agradaria molt més, de poder treballar amb, no sé, l'oportunitat de treballar amb altra gent. Això ho trobo molt a faltar. Llavors, una mica quan fas tallers o en la dansa, m'agrada molt, no? El que passa que la gent t'etiqueta també una mica i sortir d'aquí no és tan fàcil. Però el cinema m'agrada més,
és que el teatre, bueno, últimament he anat una mica més, però he passat bastant de temps, però potser consumeixo més cinema. I no sé per què, o referents en l'escriptura, el George Perec va ser per mi un... que després llegint amb altres titellaires, perquè també té molt a veure amb l'ofici del titellaire, de la manipulació, és veritat que a tots ens ha convulsionat perquè d'alguna manera posa en paraules coses que per què et vincules amb objectes, perquè tenen aquesta ànima més suggerent que en l'univers del George Perec està molt present. O després de Marguerite Yourcenar, que és un univers molt, per mi molt emotiu i molt que vincula a nivell molt plàstic o molt amb la paraula, sensacions que em serveixen molt per treballar. I quan jo començo a escriure un espectacle, moltes vegades utilitzo molts fragments, per mi, en la meva dramaturgia mental, d'obres de ficció, vaja. I una mica a mi m'ajuden a crear una estructura i El rei de la soledat va ser les històries d'Adrià, en Bataula va ser l'infraordinari de George Perec, ara estic treballant en diferents textos també i no sé, potser seria més aquesta vessant, ara que ho penso, molt a partir del que llegeixo. Ja. Abans has comentat, has nomenat espectacular, que té el teu treball d'espectacular. El teu treball que té d'espectacular. Jo ho he dit, això, que era espectacular? No, has comentat la paraula espectacular. Ah, vale. Perquè jo espero que no lo sé. Bueno, no sé, potser jo he treballat també una mica a vegades amb l'espectacular. No sé si té alguna cosa d'espectacular, jo crec que no. Sí que, clar, a mi el que em fascina molt és el misteri. Que ja vindria a parlar dels objectes, que també per mi, clar, és el vehicle i o sigui, dels objectes i de la manipulació, és a dir, quan un objecte o quan una acció a escena i en la vida, sobretot, es manifesta o et manifesta alguna cosa de tu o del que està passant. Llavors ho trobo com molt interessant i quan una posada en escena també té una mica el joc de crear un espai en el qual no sigui del tot comprensible, doncs m'agrada la idea de que no sigui... de buscar un joc escènic realment, en què els objectes vagin agafant una estructura de dramatúrgia, de moviment, que sigui pròpia. No sé, per exemple, tan fàcil com, o per mi tan cap als núvols els objectes estan a escena doncs, volàtils, no? Perquè justament és aquesta sensació de que tot està amb el cap als núvols i al final acaben per terra, no? És una acció senzilla, a mi em serveix també per estar amb els objectes a l'abast, però per mi és una imatge molt, molt fidel al que jo intento transmetre, no? O a Insomni tots els objectes estan rovellats, fusta, hi ha el filferro, hi ha la precarietat i justament això parla del que és la proposta escènica, o sigui, o el rei de la soledat és un moble sobre l'altre, sobre l'altre, sobre l'altre, sobre l'altre, no? És la idea aquesta d'alienació. Però que, bueno, té una proposta, clar, és molt visual, és a partir d'això. Què és l'estètica? Què és l'estètica per tu? Hòstia, és que jo no soc gaire teòrica així, l'estètica. Com la penses en els teus processos, en les teves obres, per exemple? La tens en compte o la pots identificar d'alguna manera ara? Potser dic algun disbarat, és que clar, jo no soc... L'estètica, em repetiré sempre, però per mi
m'agrada que es manifesti, en el sentit de quan treballo amb una posada en escena, o per mi l'espai de deixar les coses en un espai de temps i en un espai físic, i que a poc ells mateixos vagin manifestant la seva estètica o la seva manera de ser, és important. És a dir, que un objecte, jo no tinc una idea i ja plantejo un espai, sinó que a poc ho vaig deixant i van definint una estètica que és la pròpia d'aquells materials, i que crec que d'alguna manera és el que està portant a que cada vegada sigui tot com que estigui més lligat. Per exemple, al final l'Insomni estava assajant l'animal, el Mas Espolla, i vaig dir ho he de fer aquí, perquè ja ho estem fent aquí, i al final la proposta ja anava més enllà del que era. Ara ja ho estic presentant als espais convencionals, perquè clar, no tinc la possibilitat de dir sempre, hòstia, jo vull fer en una casa abandonada, no? Però és com que el quotidià envaeix l'escena. I, per exemple, ara, amb aquest projecte de dissecció, el meu quotidià realment està molt lligat al que és buscar el mètode meu personal de dissecció, de la composició i de la manipulació, perquè estic fet un caos, no? És com, hòstia, m'agradaria com una mica més aprendre sobre això. I llavors l'estètica està agafant aquest procés de vull que el públic estigui pròxim a mi, no vull que hi hagi, espero que pugui ser així, que no sigui com realment una proposta en la qual veuen manipuladors, sinó que ells estiguin realment podent veure la manipulació des de la meva mirada, o sigui que l'estètica es construeix una mica realment a partir de molt vinculat amb el que l'objecte defineix la proposta, i que no deixa de ser, no sé, molt imperfecte. Vull dir, no sabria defensar un projecte molt a partir d'uns principis, té molt a veure molt amb... Per mi és molt sincer en aquest cas, perquè és realment la meva eina de treball. Has nomenat el públic també. Com penses el públic quan estàs en procés de creació? Sí. O com te situes tu, el públic? Cada vegada el tinc més pròxim. Realment ha estat la necessitat de dir, hòstia, és que gairebé necessitaria sempre... Això ha canviat, no? Perquè jo quan vaig veure El rei de la soledat, sí, el vaig veure en un espai que era com... més gran. Tu estàs allà a l'escenari, sí. O sigui, n'hi ha una distància. Sí. Això ha canviat? Sí, potser són aquests últims anys, o amb Insomni, clar, com que el vam fer al Mas Espolla era per 30 persones i era amb la grada del Homi, i ara justament estic treballant en un altre espai, que també jo crec que té a veure amb aquesta necessitat de compartir què està passant, no sé. I perquè realment el valor jo crec que té la manipulació o el treball amb els objectes té a veure amb la proximitat. I potser El rei de la soledat justament jo estava treballant amb una estructura mental com molt més de puesta en escena més convencional per mi, més de plàstica i com una mica sento que m'estic allunyant a un treball una mica més a partir de, no sé, potser més poètic per mi, com obrint, tampoc jo no treballo amb projectes molt petits, però com creant espais o situacions en què no sé, no hi hagi tant una proposta formal, sinó que hi hagi més una... Hòstia, és que jo soc molt formal també, no sé. Perquè això, segons qui diria, bueno, esto está equivocado, no sé. Quina és la relació entre els teus interessos polítics i els teus interessos en l'art? Bueno, jo penso que té molt a veure, que no necessàriament tens que estar parlant de segons què perquè hi hagi una manifestació política. Jo intento realment que les propostes siguin en tots els aspectes en el que jo puc arribar el més coherents possible, que per mi em sembla tan difícil, però si d'alguna manera és una estructura tan petita és perquè me n'adono que a la que comences a créixer
has de començar a fer concessions. I vaig decidir, intento que no passi. I jo crec que justament intentant recuperar una mica la poètica del que ens envolta i deixant-me de manifest de maneres com sinceres des d'un mateix i que tothom que estigui vinculat al projecte estigui content i que en això ja hi hagi una posada que sigui prou clara i honesta, a mi em sembla que ja és. Per què vols treballar en això? Com? Per què vols treballar en això? En això? Sí. En què? En l'art, en la feina que fas. Per què vols treballar en això? Què és el que et motiva per treballar? Hòstia, no... És el... No sé, és com... És un treball tan... No sé, és el meu mitjà de vincular-me amb el que m'envolta, realment. Imagina que eres un pintor. Quina és la teva actitud front al llenç? Frontal? Front al llenç. Hòstia... Bueno, estaria molt... Hi hauria moltes capes. Sembla que pintaria sobre la pintura diverses vegades per arribar a fer alguna cosa. No sé. Quins models de representació utilitzes de cara al públic a l'hora de mostrar el teu treball? Què vols dir? Ara no ho entenc. Quins llenguatges, estils, còdics? De quina manera mostres el teu treball? Fas ballet? Fas... Així. És com sempre, no? Jo el que intento... Com va ser amb la taula? Em sembla que vaig decidir que no fos més teatre visual perquè és com... És que no m'he gustat el término. I vaig pensar en objectes. I una mica és el que jo... Si jo treballo el moviment és a partir de la manipulació. Que no té per què haver-hi un objecte a escena, però sí que té a veure amb aquest vincle amb l'objecte, que és el mitjà. Llavors una mica és el mitjà, és com el mitjà que em serveix quan llegeixo una peça o quan escric o quan llegeixo una obra, una novel·la, com una mica el mitjà d'expressió és l'objecte. Per últim, estem acabant ja, està l'últim. Quina pregunta te faries a tu mateix? Què vols? Què t'està passant?